El Pac Somni del Pac. Ves en compte, Pac Pare, i mira de ser a casa a l'hora de sopar. No t'amoïnis, Pac Mare. Xom i jo tornarem a casa d'aquí poques hores. Una excursió farem. Una excursió farem. I si mai no ens ho paguem, una excursió farem. Amb aquesta escudella faig la poció de la vella. I vull una sargantana i la putinga és preparada. Bé, un altre estofat dels meus, sents, preciós? Qui em begui encara que només sigui un glob d'aquesta potentíssima Pac Poció quedarà dormit durant 20 anys. Ara tot el que hem de fer és esperar que es presenti pels meus malèfics aiguamolls algun pacte nou que t'has pistat. Em sembla que ens hem perdut, Xom. Potser que ens arribem a aquella caseta tan bonica i preguntem pel camí. Què et passa, Pac espantadís? No hi ha res a tema. No fa pas l'efecte de que aquí siguin gaire simpàtics. Trucaré a la porta. Què és això? Caram! Hola, idiota! Vull dir, hola, Pac, amic. Què puc fer per fer-te mal? Vull dir, per ajudar-te. Oh, mare meva, crec que m'he perdut. Em preguntava si sabria dir-me com tornar a Paquilàndia. Oh, esclar que sí. Però primer hauries de seure i descansar una estona. Però és que es fa tard, tio, de debò. Bestieses. Mira, això et paralitzarà. Vull dir, et calmarà els nervis. Sí. O somio, o aquí hi ha ulls d'aranya i sargantana. Com? No, tu somies, per descomptat. I tant. Oh, és bo, que em podria prendre una mica més. Però com, Pac golafre desagraït. Fora de casa meva. Poció dormidora, un rave. És l'última vegada que fan servir una recepta del follet i la Nobel Cuisine. Ai, Déu meu, la Pac-Mare estarà furiosa perquè arribaré tard a sopar. Caram, de cop i volta estic esgotat. Em quedaré aquí a descansar. I després... Oh, no. Em deu d'haver dormit força estoneta. Que estic encarcarat. Més val que me'n vagi a cap a casa abans que la Pac-Mare comenci a amoïnar-se. Oh, quina cosa més estúpida. Algun Pac imbècil s'ha deixat la barba per aquí terra. Començo a pensar que aquest Pac imbècil sóc jo. Suposo que aquest matí he oblidat d'afaitar-me. Finalment he aconseguit sortir del bosc. Paquilàndia hauria d'estar aquí al davant. Com a casa enlloc. Pac-Mare, he tornat. Tu no ets la Pac-Mare. Què estàs fent a casa meva? Ralf, hi ha un Pac cretí a la porta que diu que aquesta és casa seva. Tens ganes de rons, oi, noiet? Vinga, Myrtle, dóna-li una lliçó d'hospitalitat fantasmal a aquest boig. No! Policia, em persegueixen dos fantasmes monstruosos. De debò? Oh, no! Un policia fantasma! Ajut! Un cul de sac, estic perdut! Sembla que he caigut dins d'una trampa de fantasmes. Per favor, no em devoreu, em rendeixo.
Però si no sou fantasmes monstruosos. Has estat de sort que t'haguessin vist, perquè si no prou que t'haguessin menjat. I tu qui ets, si es pot saber? Jo? Però si tothom em coneix, sóc el Pac-Man. Això és impossible. El Pac-Man va desaparèixer fa molts anys. Oh, mai a la meva vida havia sentit una bestiesa semblant, però si només fa unes hores que he sortit a donar un vol i aquesta simpàtica Pac Bruixa m'ha donat aquesta beguda i m'he dormit. I la Pac Bruixa... Oh, no! Em deu haver donat una poció dormidora. I has estat dormint durant 20 anys. 20 anys! Oh, i què ha estat de la Pac Mare i del Pac Piuet? Pac pare? Pare? Pac Mare, Pac Piuet. Creiem que els fantasmes monstruosos t'havien enxampat fa molts anys. Manoi, i parlant de fantasmes monstruosos, qui són aquests monstres que viuen a casa nostra? No ho sap. No sé el què. Quan tu vas desaparèixer, Mesmeron es va apoderar del bosc energètic. I els fantasmes monstruosos van conquerir Paquilàndia. I de fet, ja no se'n diu Paquilàndia, sinó Fantasmalàndia. Oh, això és horrible. Hem de fer alguna cosa. Ho hem intentat durant 20 anys, Pac pare, i no hi ha res a fer. Té raó, pare. Mesmeron i tots els monstres tenen els cocos energètics. Doncs potser seré més vell, però no m'he tornat cap Pac gallina. Ja hi som, pare. Te'n recordes del pla? Bé, esclar que sí. Primer ens cruspim els fantasmes monstruosos i després els cocos energètics. Entrem d'amagatotis i rampinyem els cocos energètics i llavors ens cruspim els fantasmes. Ah, és així com es fa. Després de 20 anys ho dec haver oblidat. Vinga, Pac pare, ara o mai. Un moment, estàs segur que no hem de fer una migdiadeta primer? Alto! On aneu, vosaltres? Nosaltres? Doncs nosaltres som els nous inspectors dels cocos energètics. Inspectors de cocos energètics? Per què algú ha de voler inspeccionar els cocos energètics? Caram, l'he pifiat. El que vol dir és que hem de mirar que els cocos estiguin aquí perquè així les Pac persones no els agafin i no ens vencin a nosaltres, els fantasmes monstruosos. Això sí que té sentit. Bé, deixa'l d'entrar. Aviam, fa molt temps que no he estat aquí. Espero poder recordar on es guardaven els cocos energètics. Oh, ja els has trobat. Oh, de debò? Sí, noi, ves per on, ja els he trobat. Atipem-nos de cocos energètics i cruspim-nos aquests fantasmes. Oh! Dèieu que podríeu enganyar-nos, eh? De pressa, comenceu a endrapar. Molt bé, monstres, ara veureu el que és bo. Ei, com ves que ara no ens morim de por? Sí, perquè aquests ara no es moren de por. Jo t'ho diré, perquè aquests cocos energètics són rancis. Oh, suposo que després de 20 anys han perdut el seu Pac poder. Sí? Doncs resulta que no. Som-hi, noi! Em sembla que estem a punt de ser menjats. Ho has endevinat, Pac Papet. I ens cruspirem a tu o a qualsevol altre Pac pollós que tregui el cap a Fantasmalàndia. Fins a la propera queixalada. Sense cocos energètics frescos mai no podrem aturar aquests fantasmes monstruosos. Ah, encara hi ha una altra possibilitat. Si aconseguís trobar aquella malvada Pac Bruixa que em va fer adormir, potser podria tornar 20 anys enrere i tot això no tindria per què haver passat tal i com ha passat ara. Adéu, Pac pare. Bona sort. La caseta de la bruixa té d'estar per aquí als voltats. Ah, és allà. Espero que sigui a casa. És a casa. Què vols? No te'n recordes de mi? Merlín! Sabia que tornaries a buscar-me. No, jo sóc el Pac-Man. Tu em vas fer dormir fa 20 anys.
Jo mai no oblido una cara, i la teva no la recordo. No hi fa res. Tens que fer-me una poció que em faci tornar 20 anys enrere i així pugui salvar Paquilàndia. Aviam, Pac esborratinta, com transformar un fantasma monstruós en una granota... Ja ho tinc. Com fer tornar 20 anys enrere un Pac tòtir. Sí, i ho saps fer. No em caldrà. En tinc partida fetes per casos d'emergència. Oh, em sembla que no funciona. Xom, noi! Oh, Xom, sí que ha estat estrafalari aquest somni. Mare meva, sí, em perdia al bosc i anava a parar a casa d'una bruixa. I tu fugies cua entre cames i... Un somni, niuer.